Pels i plomes a la granja de ratolins. Aquesta és la història del pollet Pepet, que passava els dies plegant el solet. Passejant, va topar a una vaqueta que anava darrere d'una ovelleta. Quan l'ovelleta un bot va pegar, quan la gosseta Pupú la va espantar. La gosseta va veure-la una gateta que estava veient volar a una ocelleta. L'ocelleta va anar a parar damunt d'una porqueta. I gruny li va contestar aquesta. La porqueta es va arrossegar per la gespa. Li va picar una vespa. La vespa volant per la bassa va passar. Llavors el va veure nedant. La gallina amb el seu cloc-cloc i el gall amb el seu quiquiriquí. A tots els animals es va dir que sóc el soroll tan gran. Aneu-se'n a descansar i este conte s'ha acabat.